Compromís. Bueno, jo com Santa Teresa de Jesús vivo sin vivir en mi, políticament. És una moció molt oportuna, és a dir, el tema de reivindicar els valors democràtics que d'alguna forma encarnava la república són d'allò més pertinents en el moment que estem vivint, un moment en el qual la democràcia espanyola està demostrant una precarietat i una qualitat ínfima respecte del tractament de la qüestió catalana, de la república catalana, de la futura república catalana. Dic que vivo sin vivir en mi perquè jo em considero un bon xic, em considero polític, tinc vocació política, moderada, i resulta que tinc idees. Com tots els ciutadans, tinc idees, no? I com a polític puc plasmar-les en un programa electoral, el meu partit, per ser exactes. Recordeu quin és el pecat màxim que ens atribueixen o s'atribueix la ciutadania als polítics? Que no complim els programes electorals. Què ocorre quan nosaltres reivindiquem, i seria una bella reivindicació, la primera república valenciana dins de la tercera república espanyola? I jo ahí, més que un carrer a la segona república, faria a la segona i a la tercera república espanyola. Què ocorre? Si jo en el programa electoral, el meu partit, inclou el fet d'aconseguir una república valenciana, l'incloem en el programa polític, majoritàriament rebem el suport de la ciutadania valenciana, dels valencians i les valencianes, en aquests moments correm el perill d'anar a la presó per tindre idees, per manifestar-les políticament, per plasmar-les en un programa electoral i per ser honestos i complir el programa electoral, perquè el contrari és ser deshonest, ser un farsant, és a dir, d'alguna forma utilitzar la política per a vies que no són nobles. Per tant, el fet d'una moció en la qual se reivindiquen els valors que considerem molt positius de la república són perfectament viables i a més és estrictament necessari en un moment en el qual els problemes polítics no es poden solucionar per la via judicial, perquè si s'intenta solucionar per aquesta via l'únic que s'aconsegueix és ajornar-los o tapar-los, però no fer-los desaparèixer, perquè tard o d'hora tornaran a eixir. I aprofitem l'ocasió per a manifestar la nostra solidaritat amb els presos polítics catalans, perquè l'estat espanyol té en aquests moments més presos polítics que Venezuela, que és un país al qual vos agrada molt recordar quan voleu atacar a uns partits o a uns altres. Nosaltres votarem a favor, òbviament.